Hola, em dic Arantxa, tinc 25 anys, soc de Rubí i em dedico a donar classes de zumba per tot el Vallès, per Barcelona i aquí a Terrassa també. He estat tota la vida ballant, des dels 16 anys. Feia classes d'aeròbic, d'estep, quan hi havia batuca. Llavors ara ha sortit el zumba i m'agrada molt, la veritat, i ara em dedico més al zumba, però anys enrere vaig fer absolutament de tot. Faig body combat, que són com arts marcials, però amb una mica d'aeròbic, una mica així. Faig body pump, també treballo amb pes. He fet de totes les disciplines que hi ha als gimnasos avui dia, doncs durant quasi 10 anys ja. Sempre he volgut dedicar-me a això, sempre m'ha encantat el ball, m'ha agradat ballar i des dels 16 anys que em dedico a això. El que més m'agrada són els balls llatins i de tota la vida ballant. Vinc a Terrassa perquè he estat treballant aquí des de fa 6 anys i va sortir la possibilitat de treballar a aquesta escola que es diu Ocho Pasos a Terrassa i em va agradar molt la sala i em va agradar molt la direcció, les coses que em van oferir i vaig decidir venir aquí a treballar. Zumba és de tot. Fem cumbia, bachata, merengue, reggaeton, salsa, però els meus preferits, el que més m'agrada a mi, i molta gent em diu, però com pot ser això? El reggaeton. A mi m'encanta ballar el reggaeton, els moviments del raga també, la bachata també m'agrada molt, però això sí, ballar-la en parella és molt millor. I la salsa també és un dels balls dels meus preferits, m'agrada molt. Els beneficis de fer zumba són, primerament, que no per més importants, físics. Quan fas esport, físicament ho notes, et sents millor, és molt bo fer esport, això ja ho sabem, però psicològicament és molt millor, perquè és un moment que estàs ballant, estàs fent el que a tu t'agrada i llavors no penses en res que no tinguis que pensar en aquest moment en concret. Llavors, ballar és la millor teràpia per no pensar en problemes o en coses que no t'aporten res bo. A la meva vida personal això m'aporta vida. És així de clar, no hi ha millor teràpia que el ball per mi. I m'encanta transmetre-ho a la gent i m'encanta ballar i m'aporta de tot. Jo sense el ball no seria res. M'aixeco i em preparo les classes de la tarda, mirant la música, fent coreografies. També estic ara treballant a TV3 per la festa dels súpers, que serà d'aquí 4 dies, que això serà molt xulo segur. I també faig tutorials de zumba, que els gravo amb un amic meu que m'ajuda a fer-los. I, per exemple, l'últim que hem fet l'hem fet a Barcelona, llavors aquests dies enrere estic anant a Barcelona dia sí dia també a gravar a la plaça Colón, a la plaça Catalunya i fem tutorials perquè la gent pugui ballar-ho a casa. Llavors el meu dia a dia engloba una mica tot. Faig classe, vaig a Barcelona a gravar i quan no és a Barcelona és un altre lloc, gravo molta música, faig coreografies, ara amb això de TV3 i més o menys aquests dies estan sent una mica caòtics, però bueno. Actualment sí que puc viure exclusivament de donar classe i del ball. També sé que hi haurà una edat on ja el cos em digui «Ei, para», però m'agradaria tenir la meva empresa per quan passi això. Però bueno, del dia a dia, jo vull viure el dia a dia i ho estic fent i puc viure plenament del ball, que és el que m'agrada i toco fusta, perquè sigui així molt de temps. Donant classe vaig veure que era molt beneficiós per la gent perquè venia a classe i era un moment que ells els passava com a mi, que aquest moment era un moment per ells, per desconnectar, per estar... I jo vaig pensar a casa i parlant amb una amiga em va dir un dia «Escolta, i per què no fas això, però a la tele?» I així pots arribar a molta més gent. I llavors
ho vaig rumiar, vaig començar a donar-li voltes i vaig dir, per què no? I llavors vaig crear un projecte, però no el vaig crear jo sola, sinó amb 3 persones més, que hem fet un equip que es diu Activa't. Llavors hem fet un programa que es diu Activa't, on es balla, es fan exercicis i on es fan entrevistes a la gent, a veure com fan esport, si fan zumba, si ballen, si no ballen, si fan karate, també tratem temes d'alimentació i hem fet aquest projecte i, per exemple, ho vam plantejar a Decathlon a veure si volia col·laborar, ens va dir que sí, llavors ells ens donen la roba i el material. Ho vam comentar també amb Ponte Más Fuerte, que ens patrocina també i ens dona batuts, ens dona proteïna, ens dona moltes coses. Tenim també una perruqueria que ens està ajudant amb el look del presentador i, en aquest cas, amb mi també, que ens pentina i ens deixa ben guapos. I estem molt il·lusionats amb aquest projecte que, si tot va bé, doncs sortirà d'aquí poc ja. Cada mes intento fer una acció una mica solidària, faig macroclasses de zumba o faig macroclasses de ball de 2 hores o així, i si és Nadal potser ho fem amb joguines, és a dir, el preu de l'entrada seria joguines. Quan és, no sé, febrer, el preu de l'entrada és menjar i el donem a algun menjador social o coses així. Però sempre intento fer alguna coseta solidària. A la Marató de TV3 també sempre participo, que no és res el que es podria fer avui dia, però bueno, ja va bé i la gent aporta moltes coses i es veu que la gent també vol ser solidària i això és bonic. M'encantaria que el projecte de l'Activa't tingués èxit i poder viure de presentar programes d'exercicis tota la vida, això seria molt bo. Em veig en una escola, per exemple, ballant, o jo vull ballar, jo només vull ballar, llavors ho faré com pugui fer-ho. Jo animo a la gent a que faci realitats tots els seus somnis, és molt típic dir això, però és veritat perquè ara és el moment, ni demà passat, és avui. Jo ho estic intentant i ho intentaré cada dia perquè el que més em costa és quan alguna cosa no surt bé, aixecar-me amb vitalitat i amb ganes, però res, un cafè amb llet i un altre cop cap amunt i això és el que li diria a tota la gent, que faci realitat tot el que vulgui fer-ho realitat perquè només fa falta esforç i esforç i esforç i al final jo crec en el karma i tot això i segur que hi arriba.